el propietari d'aquest hotel, Jake Salis. Quin tipus de gent ve a l'hotel? Joventut. Menors de 18 anys. I d'on són? Alemanys. Alemanys. 100%, eh? És com un club de joves. I només poden venir entre 13 i 17 anys. I són grans aquests grups o...? Poden arribar a ser fins a 120. Cada 10 nanos porta un monitor responsable, un tutor, que es fa responsable davant dels pares del temps de vacances que facin allà. I quines activitats prepareu? Diverses activitats. Dues visites a Barcelona, una a Girona, una altra a Figuera, al Museu de Vi, i després tenen diverses activitats a la platja, com poden ser el vole, diferents activitats. I els preus com van per la llei dels grups o els dies? Els preus, normalment són d'estar una setmana o dues setmanes. I el preu depèn de la temporada. Si la temporada baixa, juny i setembre, és un preu, i juliol i agost és un altre. Per una setmana d'estada poden pagar aproximadament uns 350 euros. Viatge inclòs, eh? I excursions incloses també. Fem un altre dia una excursió a la Costa Brava. Què més? A quin mes hi ha més clients? El mes d'agost, com sempre. I